Hola, bona tarda a tothom. Doncs, si us sembla, comencem la sessió, que ja hem deixat 5 minutets de marge. Bé, doncs moltes gràcies, en primer lloc, per la vostra participació a la sessió d'avui. Jo em dic Cristina Cabrera i ara us donaré algunes indicacions pràctiques per la sessió. En primer lloc, us informem que la sessió serà gravada i publicada al nostre canal de YouTube i al nostre web, de manera que si algú no pot assistir a tota la sessió, podrà recuperar-la per aquests canals. En segon lloc, us informem que no teniu habilitada la funció d'activar el vostre micròfon ni la vostra càmera, amb la finalitat que l'acte es desenvolupi amb la màxima qualitat. Us demanem que, si teniu dubtes o preguntes, ens els feu arribar pel canal de preguntes i respostes del Zoom. Trobareu a la barra del menú del Zoom, és un botó que es diu Questions and Answers, Q i A. Val? O depèn de la versió que tingueu del Zoom, es deu dir preguntes i respostes o en anglès. Llavors, per aquest canal recollirem les preguntes que feu i les resoldrem al final de la sessió. Val? Després, també us demanem que només utilitzeu el chat per plantejar preguntes de caire tècnic, per exemple, si no veieu bé la presentació o no se sent bé, etc. Val? I després, per últim, dir-vos que us animem a seguir-nos i etiquetar-nos a les xarxes socials, al perfil Indiva o l'etiqueta internacional Diva. Doncs, dit això, ja no m'allargo més i iniciem la jornada. Li passo doncs la paraula a la Marga Barceló, que és la cap de l'Oficina de Cooperació al Desenvolupament. Quan vulguis, Marga. Moltes gràcies, Cristina. Hola, bona tarda a totes i a tots. Benvinguts i benvingudes a la presentació d'aquestes bases de la nova convocatòria d'Educació per la Ciutadania Global que estem llançant des de l'Oficina de Cooperació al Desenvolupament de la Direcció de Relacions Internacionals. Bé, a l'oficina, com sabeu, gestionem el 0,7% dels ingressos de la corporació el compromís de cooperació al desenvolupament. És un compromís que la Diputació ha mantingut al llarg dels anys, malgrat crisis vàries i vicissituds, i és un element que volem posar en valor. Dins d'aquest marc pressupostari, la direcció i en concret l'oficina, des de fa un temps estem fent una aposta perquè l'educació per la ciutadania global sigui una eina important. En ser una eina importantíssima de transformació social, doncs la voldríem, li volem donar un lloc prioritari, no?, a la nostra oficina. Sabem que ens trobem en un context complicat, de crisis múltiples, i el canvi de model es revela com un element imprescindible per garantir doncs, la sostenibilitat i el sistema de drets al món en què vivim. Aquesta convocatòria que presentem avui és una pota molt important d'aquesta línia de treball i voldria posar en valor que respecte a 2021, que va ser la darrera convocatòria que vam llançar, hi ha hagut un augment significatiu del pressupost. Avui presentem una convocatòria d'un milió d'euros respecte a la de l'any 21, que es va consignar amb 700.000. Com deia, la convocatòria és una línia molt important en aquest àmbit de treball, però també n'hi ha d'altres. Hi ha altres iniciatives que estem treballant des de l'oficina. Podria dir ja tot el suport que donem als nostres municipis per treballar en aquest àmbit a través del catàleg, però també tenim col·laboracions més singulars amb la FEDE i amb la CORDI. També podria esmentar que fem formacions, oferim alguna formació específica a través de l'Observatori de Cooperació Descentralitzada. Fem alguna campanya puntual també al costat i en paral·lel dels nostres projectes de cooperació directa. També participem tot el que podem, no en els marcs europeus, tant de la Comissió com el marc de plataforma de treball en aquest àmbit temàtic. I bé, és un paquet que està bastant dimensionat respecte a les altres projectes i iniciatives de l'oficina. No? Nosaltres, com a Diputació, com a govern local que som, tenim molt present que el nostre mandat passa sobretot per donar suport als governs locals i a les seves polítiques, però també a través d'aquesta convocatòria a les entitats que opereu al territori. Per nosaltres també és important i voldria posar en valor la vostra tasca, que és un dels motors principals per contribuir en aquesta construcció de ciutadania més crítica, més responsable i més conscient, i això té un impacte evident en el territori.
Per això també voldria destacar la voluntat d'aquesta convocatòria de descentralitzar les activitats i de connectar-les dins del possible, no?, amb les polítiques locals. Bé, ha estat un treball intens que us presentem avui amb l'objectiu de poder-vos donar suport a les vostres iniciatives en aquest àmbit. Agrair un altre cop la vostra participació i interès i dir-vos que intentarem anar molt de cara a barraca, explicar-vos els temes més importants i dono la paraula sense més a la Lali Carrillo, que és la cap de la secció de suport municipal i estratègia, i que ell amb la Kate així us presentaran amb més detall doncs, els elements d'aquesta convocatòria. Moltes gràcies. Gràcies, Marga. Doncs efectivament, perquè sigui més dinàmica la presentació que farem avui de la convocatòria, ens hem repartit els diferents temes entre la companya, la Kate Shaybert, que ara entrarà després de mi. També hi haurà altres companyes que ens donaran suport en el desenvolupament de la presentació d'avui. Avui serà la Cristina també, però tenim entre bambalines a l'Andreu, a la Txelo, a l'Anna i a la Lourdes, que també ens donaran suport en els diferents moments de la presentació. Bé, jo sense més començo. És una presentació que no és una presentació exhaustiva de tot el contingut de les bases, sinó d'aquells elements, com deia la Marga, que són més rellevants i que considerem més imprescindibles que conegueu d'aquesta convocatòria. Bueno, per començar, aquesta convocatòria s'ha aprovat avui. El primer element important a compartir amb vosaltres, a la Junta de Govern que ha tingut lloc aquest matí a la Diputació de Barcelona, s'ha aprovat la convocatòria. Però aquesta convocatòria encara no és pública fins que no es publiqui, i valga la redundància, en el butlletí oficial de la província de Barcelona, que probablement serà en breu. És a dir, que el que estem fent avui és una primícia, és un avance, no?, d'aquesta convocatòria que es publicarà properament i un cop que es publiqui farem difusió a través de tots els nostres canals de comunicació per correu electrònic, xarxes socials, a web, etc. ¿Vale? I que a partir d'aquell moment tota aquesta informació que avui us presentem estarà disponible perquè la consulteu. Primer element important. Un altre element que també volia compartir amb vosaltres és que estem parlant de la convocatòria 2023. Què vol dir? Doncs que ara comencem tots els preparatius, però que la convocatòria està pensada perquè comenci a executar-se els diferents projectes que s'aprovin a partir de l'any que ve. És a dir, que, com veieu, treballem amb bastanta antelació perquè els projectes puguin començar des de principi d'any, que és una de les peticions que sempre ens feu les entitats, no? Començar el més aviat possible l'any per no tenir problemes a nivell d'execució i de justificació de pagaments. Bueno, jo si passem a la següent diapositiva, Kate, sisplau. Bueno, dir-vos també que la presentació sobretot està centrada ara als tràmits que us explicarem a la sol·licitud, perquè és el moment en el qual ens trobarem properament, no? En els preparatius i en el procés de sol·licitud, i que un cop aprovada la convocatòria, amb totes aquelles entitats que resulteu beneficiàries, farem una segona trobada, més específicament per parlar de temes com el seguiment i la justificació de les diferents subvencions que es donin. Bueno, per començar, aquesta convocatòria és una convocatòria que continua amb el que ja es va plantejar l'any 2021. Nosaltres és una convocatòria que la plantegem bianual, és a dir, no, cada any no tenim capacitat de treure una convocatòria, la fem cada dos anys. L'anterior la vam fer l'any 2021 i segueix a nivell de contingut el que és l'essència d'aquella convocatòria. I el que hem incorporat són alguns elements de millora, de simplificació i algunes novetats, no? Les més destacades són aquestes que us indiquem aquí, n'hi ha d'altres que són més menors. Aquestes són les que hem volgut compartir amb vosaltres així com a titulars de novetats de la convocatòria. Una és aquesta que ja recollia la Marga quan ha fet la seva presentació. Primera novetat, bueno, és l'import econòmic de la convocatòria. És una convocatòria que al llarg del temps, no? Sí que us he parlat del 2021, que hi havia hagut una altra convocatòria, però fa molts anys que fem subvencions en l'àmbit d'educació per la ciutadania global.
era una línia que estava dotada amb imports petits. No fa gaire encara els imports eren 100.000 i 200.000 euros per convocatòria. L'any 2021 ja va ser una convocatòria de 700.000 euros i aquest any la convocatòria és d'un milió d'euros. ¿Vale? Bueno, això respon una miqueta a l'aposta que comentava també la Marga al principi, no? En donar suport a aquesta línia de treball, que per nosaltres és troncal dintre de l'oficina i té molt d'impacte amb tota la feina que fan els ens locals de la província de Barcelona i es complementa. No? Per tant, per nosaltres és prioritari i destinem més recursos. Segon element important, el tenir més recursos per a la convocatòria, això ens ha permet també poder finançar imports més elevats per projecte, que és una altra de les novetats. Hem incrementat els imports mínims i màxims amb respecte al 2021. És a dir, que apostem per projectes d'envergadura, projectes amb impacte i projectes que siguin sostinguts. No? Per tant, segona novetat important, el canvi o l'increment amb l'import de les sol·licituds. I el tercer element, que també és un element que se'ns ha traslladat diverses vegades quan tenim reunions amb les entitats o amb altres socis, se'ns demana que simplifiquem els processos i una de les coses importants que hem introduït, una de les grans novetats de la convocatòria, és que no hi haurà justificació parcial. ¿Vale? És a dir, que fins ara hi havia una justificació parcial al finalitzar el primer any d'execució del projecte i una justificació final un cop s'acabava el projecte. Doncs ara, és a dir, en aquesta convocatòria no hi haurà justificació parcial i només hi haurà una única justificació al final de l'execució del projecte. Això també ens fa que canviem el que seria el pagament d'aquestes subvencions i, per tant, simplifiquem també els pagaments. Fins ara hi havia tres pagaments i al no haver justificació parcial l'hem simplificat. Només hi haurà dos pagaments. Un primer pagament, un cop que s'accepti la subvenció, que serà del 80%, és a dir, avancem el 80% del que us otorguem, i la segona justificació, que serà el segon pagament, que serà al final de l'execució i un cop presentada la justificació, que hi haurà el 20% restant. Bueno, aquests són els tres elements que volíem destacar amb aquestes novetats i que bueno, esperem que, bueno, que siguin interessants per vosaltres. Bueno, llavors, ja més de cara a què és el que us explicarem avui, hem dividit la presentació en aquests elements, no? Us explicarem tant el que és l'objecte de la convocatòria, el finançament i despeses, tota la part de presentació de les sol·licituds, elements a tenir en compte de cara a aquesta presentació. També us explicarem com fem la part de la instrucció de la convocatòria, és a dir, la revisió, valoració i resolució de la convocatòria. I finalment acabarem explicant doncs, l'apartat de seguiment i justificació i us compartirem algunes recomanacions generals, ¿vale? Per acabar amb el tema de canals de comunicació. Bueno, molt important, no? Al final, amb aquesta convocatòria, què és el que volem fer? Quin és l'esperit o quina és la voluntat darrere de llançar aquesta convocatòria? Bueno, aquí us hem reproduït textualment el que diuen les bases, no? És a dir, el nostre objectiu és donar projectes, òbviament, que tinguin per objecte desenvolupar tot el que és el treball amb educació per ciutadania global a la província de Barcelona. Què és el que destaquem d'aquest missatge sobre què és el que volem fer? Dos elements. Un és la descentralització de les activitats. És a dir, el que volem amb aquesta convocatòria o el que ens agradaria amb aquesta convocatòria és que les activitats que executin les entitats que seran beneficiàries tinguin el major impacte possible en el territori, és a dir, que surtin de la província de la ciutat de Barcelona i que arribin al territori. Vale? Aquest és el primer objectiu que tenim darrere d'aquesta convocatòria, és a dir, que arribi al territori, que siguin activitats descentralitzades. I el segon element molt important és la complementarietat que tinguin aquestes activitats amb el que ja estan fent els nostres municipis, els nostres ajuntaments, consells comarcals, etc., en el territori.
Aquest element és també molt important. Nosaltres, ja ho comentat també la Marga, tot l'àmbit d'educació per ciutadania global, dintre del suport que despleguem a les polítiques dels municipis en temes de cooperació, és cabdal i, per tant, el que volem és que aquesta convocatòria el que vagi és a complementar el que s'està fent, no solapar, no contraprogramar, que dirien a la tele, sinó més aviat doncs, això, buscar sinergies entre les accions d'aquest àmbit perquè tinguin més impacte. Vale? Aquest seria com els missatges d'aquesta diapositiva. Descentralització i complementarietat. Vale? Bueno, educació per ciutadania global. Important, no? Parlàvem amb l'anterior diapositiva que aquesta convocatòria doncs, ve a finançar projectes d'educació per ciutadania global. Llavors, hem trobat adient compartir amb vosaltres què és el que entenem des de la Diputació de Barcelona per Educació per Ciutadania Global, en el sentit que sigui més entenedor per vosaltres també presentar projectes que s'adecuin al que estem esperant. No? Bueno, hi ha tres elements importants, no?, que hem desplegat amb aquest gràfic imatge que fem servir bueno, per acompanyar aquest concepte d'Educació per Ciutadania Global. No entraré molt al detall perquè totes les entitats que esteu aquí ja coneixeu, però sí que penso que és interessant destinar encara que siguin un minut, no?, a parlar del tema. Entenem que hi ha tres elements importants. L'element d'educació, no?, i per tant entenem que el que estem plantejant són processos d'aprenentatge, tant a nivell formal, no formal com informal, pensant que tenen un objectiu concret que és empoderar amb aquesta ciutadania perquè estigui informada però que sigui activa, una agenda de canvi i que tingui una capacitat crítica davant de la realitat, no?, multidimensional i polièdrica amb la qual es troba en aquest context a nivell global i empalmo amb el tercer element que és aquest concepte de global, és a dir, és important que els projectes, important no, és imprescindible, perdó, que els projectes incorporin aquesta visió global local, aquesta vinculació de les realitats que ens trobem a nivell global i com impacten a nivell local i viceversa, no? I sobretot buscant no només l'empatia, sinó també la corresponsabilitat, no?, dels nostres ciutadans. Aquests són els tres elements que nosaltres entenem que són claus en aquests projectes i és per això que volíem compartir-los amb vosaltres. Bueno, dit això, quines coses entenem o que no subvencionarem, no? Una mica per oposició al que estàvem parlant abans, activitats que no són subvencionables o projectes que no subvencionarem són tots aquells que siguin vinculats a recaptació de fons o materials, és a dir, diners o materials, els que siguin projectes d'apadrinament o adopció d'infants, recollida i compra d'equips i subministraments, és a dir, tot el que és despesa inventariable no es financia i tot allò que sigui també vinculat a recollida de material tampoc, i activitats que tinguin un caràcter exclusivament lúdic i festiu. Tota aquesta tipologia de propostes no són subvencionables. ¿Vale? Bueno, estem parlant de l'objecte de la convocatòria, Educació per Ciutadania Global. A nivell d'activitats, quines activitats es poden realitzar? Totes aquelles encabides amb les quatre dimensions clàssiques, no, diguéssim, de l'educació per ciutadania global, tant el que és l'àmbit de la sensibilització, de la formació, de la recerca i, finalment, també la incidència i mobilització social. Qualsevol d'aquestes dimensions són finançables dintre d'aquesta convocatòria. I anem aterrant, si ho veieu, no? Anem de més gran a més petit. Finalment, les temàtiques. Quines temàtiques són les objecte d'aquesta convocatòria? Bueno, aquí veieu sis grans blocs, no? El bloc de drets humans, sobretot el que diuen les bases és amb especial atenció als col·lectius més vulnerables, tot el que té a veure amb sostenibilitat, mediambiental, emergència climàtica, etcètera. Tot l'àmbit de treball de construcció de pau, educació per la pau i prevenció de conflictes. Ui, hem anat una mica... Ah, vale, perfecte, gràcies. En quart lloc, tota la línia de treball en l'àmbit de migracions i dret al refugi. També l'àmbit que té a veure amb economia social i solidària, els models de producció i de consum. I finalment,
el tema d'igualtat de gènere des d'un punt de vista, sobretot, de lluita contra les desigualtats. Aquestes serien les sis grans temàtiques, són grans temàtiques que ja veieu que donen per fer molts projectes d'educació empresarial global diferents i que, a més, es poden creuar tant les dimensions com les temàtiques amb les activitats que ens plantegeu en els projectes d'aquesta convocatòria. Vale. Bueno, aquí hem volgut tornar a recuperar un tema que ja he comentat en una anterior diapositiva, que és sobretot vetlleu perquè les propostes que ens feu arribar incloguin aquesta dimensió global. Bueno, insistim en aquest tema perquè a la convocatòria 2021 doncs jo diria que probablement quasi unes 10 sol·licituds van quedar fora del procés de valoració perquè no complien aquest requisit, és a dir, perquè els projectes que plantejaven eren uns projectes molt amb una dimensió molt local, vale? Però no tenien aquesta vinculació de relacionar desigualtats i interdependències al nord-sud global. Vale? Per tant, insistim sobretot amb aquesta dimensió global i, a més, tingueu en compte que si la proposta que presenteu no engloba aquesta dimensió, automàticament la proposta queda exclosa, és a dir, no us enviarem un requeriment perquè la modifiqueu. Vale? Per tant, és molt important que vegeu perquè aquesta dimensió estigui incorporada al projecte. Vale? Bueno, doncs ara li passo la paraula a la companya Kate. Gràcies, Ali. Bona tarda a tothom. Aprofito per presentar-me. Soc la Kate Chaibet i seré la persona referent vostra a l'oficina per aquesta convocatòria i alguns ja ens coneixem i encantada conèixer encara que sigui bidireccionalment a la resta i ja ens anarem coneixent. Us explico la dimensió econòmica de la convocatòria. Com ja hem comentat, es poden sol·licitar subvencions d'entre 35 i 90 mil euros. Aquest import màxim es refereix a la subvenció de la Diputació. El cost total del projecte pot ser major. I, de fet, nosaltres sí que demanem un mínim de 20% de cofinançament o de la mateixa entitat o d'un altre cofinançador. La Diputació pot finançar fins un 80% del cost total, que és igual que la combo anterior. Respecte als pagaments, com ja s'ha dit, en farem dos. Un primer pagament avançat del 80% quan l'entitat accepti la subvenció i reservarem el 20% restant com a saldo i es pagarà segons la justificació final. Aprofito per recordar que per qui hagi entrat tard, que si teniu preguntes podeu fer-les a través de l'eina Questions and Answers i no les feu al chat, si us plau. Us explico les quatre novetats sobre les despeses. Sí que hi ha més informació sobre les despeses a les bases i és important que la llegiu amb atenció, però aquí sí que hi ha novetats. En primer lloc, seguim sense cap límit de despeses de recursos humans, però hem incorporat que si s'imputen nòmines al 100%, s'haurà de motivar la dedicació total de la persona al projecte. Després, les despeses indirectes, el límit passa del 15% al 10% del cost total del projecte i hem eliminat el límit de despeses tant dels viatges i dietes com de les despeses d'avaluació. I quan parlem d'avaluació, parlem, diguem-ne, de processos formals d'avaluació de resultats dels projectes. Com i quan es presenten les sol·licituds? Doncs el termini obre el dia 1 de setembre i tanca el dia 15. I s'ha de fer a través de la seu electrònica de la Diputació de Barcelona. Si teniu qualsevol problema amb el tràmit mateix, amb la web, etc., no us poseu en contacte amb l'oficina, sinó amb el servei de suport informàtic, perquè són ells qui podreu donar-vos el suport que necessiteu.
I tots els arxius de la sol·licitud, que després explicaré quins són, s'han de presentar signats electrònicament. Qui pot presentar una sol·licitud? Doncs, com sempre, les entitats sense ànim de lucre, les universitats, instituts universitaris o centres de recerca públics i aquest cop també les cooperatives sense ànim de lucre. I per últim, hi ha l'opció de presentar com a agrupació. Això quan es fa? Es fa si més d'una organització, bueno, si es vol que més d'una organització executi part de la subvenció de la Diputació. En qualsevol cas, totes les organitzacions que presentin sol·licituds haurien de tenir seu social o delegació permanent a la província de Barcelona. Hem eliminat en aquest cas el requisit d'antiguitat que abans teníem. I hi ha un màxim, com abans també, de dues sol·licituds per entitat, sempre que una d'aquestes sigui de forma agrupada, o sigui, una mateixa entitat no pot presentar dues sol·licituds individuals, sí que pot presentar una sol·licitud individual i una altra agrupada. O també tens l'opció de presentar dues agrupades i en aquest cas la mateixa entitat només pot liderar-ne una. Respecte al període d'execució, tenim un període, diguem-ne, únic per tota la convocatòria, que és de l'1 de gener del 23 al 31 de desembre del 24. I dins d'aquest període, cada projecte ha de tenir una durada mínima de 20 mesos. O sigui, ha de ser entre 20 i 24 mesos en aquest període. Pel que fa a la documentació, hem fet un esforç per simplificar els formularis. També és una petició de les entitats. I llavors veureu que només demanem obligatòriament que presenteu un formulari de sol·licitud i la darrera memòria d'activitats. Aquí sí que hi ha una mica de trampa perquè el formulari és molt llarg, és cert, però com a mínim és un únic document. I també podeu presentar documentació addicional si ho veu adient. I en el cas de les agrupacions, cada membre de l'agrupació també ha de presentar la seva memòria d'activitats i els annexos 3 i 4, que bàsicament tenen a veure amb les declaracions responsables i la documentació legal. Dos avisos importants. No presenteu documentació mitjançant enllaços a pàgines web, no? Com ficant enllaços, jo què sé, a la memòria, per exemple, d'activitats amb un enllaç, això no s'accepta. I l'altre és que, com hem dit abans, que hi ha un màxim de nombre de sol·licituds per entitat, si per qualsevol motiu presenteu una sol·licitud individual i després la voleu corregir, millorar, esmenar, si la presenteu de nou, és molt important en la segona versió indicar que aquesta sol·licitud substitueix la primera, perquè si no, haureu superat el nombre màxim de sol·licituds, que és una, en el cas de les individuals, i la versió primera serà la vàlida. O sigui, si voleu substituir la primera, ho podeu fer, però avisant que ho esteu fent. I torno la paraula a la Lali perquè expliqui el procés d'instrucció. Gràcies, Kate. Doncs avancem. Bueno, el procés d'instrucció. Això vol dir que ja heu presentat les sol·licituds de l'1 al 15 de setembre, és el termini que comentava la Kate, que teniu per presentar les sol·licituds. Un cop acabat el termini, el que fem és que revisem les sol·licituds i fem el que se'n diu la revisió en primera instància, és a dir, mirem que compleix amb els requisits de la convocatòria. Arribat a aquest punt, el que identifiquem és, d'entrada, si hi ha alguns projectes que no compleixen requisits, que es consideren que si no es compleixes
no passes a la fase de valoració, és a dir, que no s'admet la sol·licitud. Aquí hem volgut destacar quins són aquelles errades o aquells requisits que, si no es compleixen, directament la sol·licitud queda fora de la convocatòria, queda fora de passar la fase de valoració. Hi ha aquests elements importants. Si el vostre projecte no s'ajusta al que és l'objecte i finalitat de la convocatòria que hem explicat al principi, quedarà fora de la valoració, quedarà desestimada. Si presenteu formularis que no estan omplerts, bueno, si presenteu la memòria del projecte que no està omplert, el mateix, és a dir, no hi haurà requeriment, no hi ha opció de requeriment i directament queda no admès, aquesta sol·licitud. Una altra raó de no admissió és si el projecte no compleix amb el requisit de tenir un termini d'execució com a mínim de 20 mesos. Un altre element important que tampoc requerirem i que també causa no admissió és si la subvenció que sol·liciteu excedeix del 80% del cost total del projecte. I finalment, l'últim element, l'última causa de no admissió és l'incompliment de l'import de les subvencions. És a dir, que si demaneu una subvenció per menys de 35.000 euros o per més de 90.000 euros, aquesta sol·licitud no serà admesa. També revisem altres requeriments o altres aspectes de la sol·licitud que sí que considerem que són esmenables i, per tant, hi ha defectes que, si són esmenables, se us requerirà perquè els subsaneu, perquè els esmeneu. ¿Vale? No sé, per exemple, doncs que no presenteu una memòria. Bueno, doncs això us ho requeririen perquè la presenteu. O si hi ha algun problema amb la signatura, doncs us requeririen perquè ho esmeneu. Però aquests 5 elements, si no es compliu, directament no s'admet la sol·licitud. Per tant, reviseu bé quan feu les sol·licituds aquests elements, bueno, tots, però sobretot aquests que els compliu. Vale. Bueno, un cop revisades ja i hem passat a la fase de requeriment i de revisió en primera instància, el que fem és que valorem les sol·licituds a partir d'uns criteris objectius que trobareu a les bases i que estan aquí resumits. Hi ha 3 blocs de criteris amb una puntuació de 0 fins a 100, dividits en, per una banda, pertinença, que aquí veieu que vol dir adequació i coneixement del context, i aquí inclou també el grau de descentralització i la complementarietat amb altres agents educatius en el territori. Això seria un primer bloc de criteri de valoració. Un segon element és la metodologia. Aquí el que valorem és sobretot la claredat, la coherència, la factibilitat, seguiment, etc. I finalment l'apartat de viabilitat, és a dir, bueno, doncs l'adequació del pressupost i quines mesures identifiqueu a l'hora de bueno, garantir la sostenibilitat del procés i els resultats assolits. Important, en el cas de que hi hagi empat, un d'aquests criteris, que és el de la descentralització, és el que es tindrà en compte a l'hora de desempatar. ¿Vale? Per tant, és molt important, i aquest criteri és el de la descentralització, per tant, és molt important que vetlleu perquè hi hagi aquest element de descentralització als vostres projectes, i una de les maneres que nosaltres tenim de valorar aquesta descentralització és a través de les cartes de suport que adjunteu a la sol·licitud, que no és obligatori, però que si les ajunteu, òbviament doncs es valoraran, no?, en aquest procés de valoració, signades pels ajuntaments amb els quals podreu executar aquestes activitats. Vale? Què més? Un cop que hem valorat aquestes sol·licituds, les ordenem, vale?, per de major puntuació a menys, i amb això fem una proposta de concessió que es porta a un òrgan col·legiat. Aquest òrgan col·legiat el que fa és que la valida, si s'escau, esperem que sí, i un cop validada, totes aquelles entitats que consten a la proposta de concessió com a possibles beneficiàries, se us demanarà que presenteu una documentació, que és la documentació que ja veureu que està a la base 4, que bàsicament és la documentació legal de l'entitat, i us donarem un termini per poder-la presentar. Un cop que tenim tota aquesta informació és quan portem aquesta proposta de concessió a aprovar a la Junta de Govern local, a la Junta de Govern, si ho he dit bé, de la corporació. I posteriorment es publica en el butlletí oficial de la província. És a dir, la resolució es publicarà.
Tingueu en compte que aquesta publicació en el BOP ja substitueix la notificació, per tant, no rebreu notificació de la resolució. El que sí que nosaltres, òbviament, ens farem difusió d'aquesta resolució que farem a través del web, farem correu electrònic, ho penjarem a les xarxes, etc. Però notificació formal no rebreu. Això és important que tingueu en compte perquè totes aquelles entitats beneficiàries, des del moment que es publiqui la resolució, tindreu 10 dies per presentar l'acceptació. Que ha de ser una acceptació expressa, que heu de presentar per la seu electrònica una acceptació de la subvenció. Això generarà un pagament, és a dir, un cop que rebem l'acceptació, nosaltres farem el primer i únic pagament avançat de 80%, que hem comentat abans, i el que també us convocarem és en una reunió a les entitats beneficiàries per explicar-los més en detall la part del seguiment i de la justificació, vale? de la subvenció. Bueno, aquí simplement explicarem quatre coses, perquè jo us acabo de dir que farem aquesta reunió més endavant, però sí que important, ja ho hem dit diverses vegades, s'elimina la justificació parcial, però llavors molt important, pren molta més rellevància el que són els informes trimestrals. És a dir, actualment les entitats que ja sou beneficiàries de la convocatòria 2021 sabeu que a banda de justificar la subvenció, trimestralment us demanem uns informes per saber com va avançant el projecte. Vale? Ara que no hi haurà una justificació parcial, encara és molt més rellevant i molt més necessari tenir aquests informes per conèixer com s'estan executant el projecte i identificar possibles incidències en la seva execució. Bueno, llavors, tornant a l'últim tema que us volíem comentar, el tema de justificació, penseu que l'execució dels projectes va del dia 1 de gener del 2023 al dia 31 de desembre del 2024 i, per tant, la justificació d'aquesta execució serà des del dia 1 de gener del 2025 fins al 31 de març. És a dir, tindreu 3 mesos des de que acaba l'execució del projecte, el termini d'execució del projecte, per presentar la justificació. Bueno, i aquí arriba el moment de les recomanacions finals o recomanacions generals. Són aspectes molt obvis, que hem anat alguns dient ja al llarg de la presentació, però que volíem compartir amb vosaltres perquè, fruit de l'experiència, veiem que cal incidir perquè tothom tingui clar aquesta informació i evitar possibles errades que això poden comportar des d'una inadmissió de la sol·licitud a que la vostra valoració del projecte sigui més baixa. No? Llavors, per començar, recordem els terminis de presentació de les sol·licituds. Per als que us heu afegit més tard, perquè veig que ara hi ha molta més gent que al principi, simplement recordar que la convocatòria s'ha aprovat avui i que en breu es publicarà en el BOP, en el Butlletí Oficial de la Província de Barcelona. En el moment en què els publiqui en el BOP, tota la documentació estarà disponible en el web, tant el que són pròpiament les bases com tots els formularis. Vale? Però la convocatòria en si, el que és el termini de sol·licitud, s'obrirà del dia 1 al 15 de setembre. Primera idea, primer missatge, no espereu el darrer dia per presentar la sol·licitud a la seu electrònica. A vegades hi ha problemes a nivell de la tramitació, problemes tecnològics. Us hem explicat, i ara a la propera convocatòria tornarem a repetir, que hi ha un telèfon de consulta per si teniu qualsevol problema, però aquest telèfon de consulta no està habilitat a les 24 hores. Això vol dir que si el dia 15 de setembre a les 23:59 esteu presentant una sol·licitud, ho podeu fer perquè esteu dintre de termini, però si teniu un problema no us podrem ajudar a resoldre-ho. No? Per tant, intenteu evitar apurar els terminis. Segon element o tercer element important, llegiu detingudament les bases i els formularis. Les bases, òbviament, els formularis, nosaltres el que hem posat és un formulari que pretén ser intel·ligent i que esperem que ho sigui, que té alguns camps que es copien per evitar que hi hagi errades i incoherències amb les dades. Hi ha també algun sistema d'alarmes que us avisa si alguna cosa no l'esteu fent bé.
llegiu bé, i si hi ha alguna cosa, que alguna alarma que us surt, mireu-vos-la, perquè us està avisant que alguna cosa no funciona. Vale? Hem volgut simplificar els formularis, fer-los més senzill, unificar-los amb un únic document, amb un únic arxiu. Bueno, veieu perquè, perquè estiguin degudament omplerts. No? Bueno, sobretot, garantiu un mínim de 20% de cofinançament. Insistim en aquest tema perquè l'anterior convocatòria, crec que com a mínim unes 5 o 6 sol·licituds van quedar fora per aquesta raó, perquè no arribaven a garantir el 20% de cofinançament. Vale? El cofinançament pot ser amb fons propis vostres o d'altres finançadors, de finançadors tercers, però ha d'haver un com a mínim un 20%. Molt important també, reviseu quines despeses són elegibles. Aquí no m'han d'entrar tant al detall de tot per fer una mica àgil la presentació, però a les bases hi ha una explicació bastant exhaustiva de quines despeses no són finançables. No? Per tant, mireu-vos-ho bé. Què més? Bueno, per tenir un bon projecte, ja us hem donat les pistes de què és el que esperem, no? A nivell tant de l'objecte de la convocatòria, de les dimensions, de les temàtiques i de quins criteris nosaltres utilitzarem per desempatar. Per tant, us donem bastantes pistes perquè pugueu formular un projecte que tingui una bona puntuació. Per tant, fixeu-vos bé amb els criteris i amb la puntuació de cadascun dels criteris. Veureu que les bases està desglossat, cada subcriteri, quina puntuació màxima té. I bueno, aquí insistim en el tema de la descentralització perquè la descentralització només són 6 punts i la complementarietat amb altres activitats que ja són al territori són 6 punts més. Per tant, bueno, sigueu gestos, no? I, a l'hora de formular els projectes. Bueno, molt important, ompliu tots els camps del formulari i respongueu el que es demana en cada apartat amb claretat i concreció. Bueno, aquí tornaré a insistir en el tema claretat i concessió i concreció, perdó. Penseu que rebrem moltes sol·licituds, esperem, no? L'anterior convocatòria vam rebre prop de 71 o 72 sol·licituds. Això vol dir que llegirem molt i, per tant, faciliteu-nos la lectura, és a dir, que siguin projectes que els puguem entendre, que puguem entendre què és el que esteu plantejant. No cal que es poseu molta palla, no cal. El que cal és que expliqueu bé el que voleu fer i que sigui intel·ligible. Penseu que nosaltres no coneixem la idea que teniu en ment, que el que llegirem és el projecte, és el paper, i per tant ha de ser el més clar i concret possible bueno, doncs perquè el puguem entendre i puguem aplicar els criteris bueno, com es mereixen, no? Perquè a vegades entenem el que diu el paper, però a vegades no és el que voleu realment dir, no? I això ens hem trobat quan fem reunions a posteriori amb les entitats, no? Que ens expliquen més coses o amb més claretat el que volien dir, però llavors ja és massa tard, no? Perquè el projecte ha quedat fora de la convocatòria. Per tant, feu un esforç de claretat i concreció. Molt important també l'element del pressupost. Vale? El pressupost, sisplau, no infleu els pressupostos. Nosaltres, si és un bon projecte, donem, que això no sé si ho hem explicat en algun moment, però el que donem, tots aquells que estiguin seleccionats, donem el 100% del que ens demaneu. Vale? Per tant, nosaltres no retallem, a no ser que hi hagi despeses que no siguin elegibles, però si no, no retallem la vostra sol·licitud. Per tant, allò que fan algunes entitats a demanar més per si després em donen la meitat, no ho feu, perquè nosaltres us demanem, us donarem el que demaneu. I per tant, sigueu prudents perquè si no, després no ho podreu executar. I quan justifiqueu, tindreu problemes. Per tant, insisteixo que el pressupost sigui fruit d'aquesta reflexió de realment el que necessitem, no? I, sobretot, que sigui proporcional, que és el segon element, no? Que els costos, el pressupost, sigui proporcional i ha d'estar vinculat i relacionat amb les activitats previstes. Nosaltres això ho mirem molt. És a dir, que els preus siguin coherents, siguin raonables, i que sobretot estiguin vinculats a les activitats. Hem d'entendre que tota despesa ha d'estar relacionada amb alguna activitat, si no, no es considera elegible. Per tant, quan expliqueu el pressupost, també penseu que sigui intel·ligible per nosaltres, perquè entenguem realment, no, cada despesa, que és per què serveix, i que realment entenguem que aquell cost és el que li toca per valor de mercat i no està sobredimensionat.
Bueno, intenteu no, també evitar duplicitat amb les sol·licituds, vetlleu per no superar el número màxim de sol·licituds que podeu presentar i sobretot no presenteu documentació que sigui, que sigui contradictòria, no? Amb tot el que presenteu de complementari que no sigui contradictori amb el que ens esteu dient amb la resta de documents. Vale? Més coses. Aquesta ja és la part com més de gestió. Bueno, ho hem dit diverses vegades, la presentació és per mitjans electrònics, molt important, ja el paper l'hem oblidat fa molt de temps, i el que obrirem a partir del dia 1 de setembre és un tràmit específic dintre de la seu electrònica de la Diputació de Barcelona per la gestió de la convocatòria. Aquí us hem posat una foto, no? Això que veieu a mà dreta, de tal com està a dia d'avui el que seria la convocatòria 2021. És a dir, que hi ha un apartat a la seu electrònica que parla de subvencions. Dintre de subvencions haureu de buscar les que pertanyen a nosaltres, que nosaltres estem dintre de la Direcció de Relacions Internacionals. I aquí actualment només hi ha una convocatòria oberta, que és la que veieu aquí, que correspon a l'any 2021. A partir del dia 1 de setembre trobareu també aquí tots els tràmits vinculats a la convocatòria 2023. Vale? I de moment només trobareu un tràmit obert que serà el tràmit de sol·licitud, que estarà obert fins al dia 15 de setembre a les 23:59 i després aquest tràmit desapareixerà. Vale? Bueno, ho hem dit diverses vegades, el tema de la signatura electrònica, verifiqueu sobretot que sigui vigent, que no estigui caducada i que feu servir la signatura de la persona que sigui, però com a representant de l'entitat, no la seva personal i privada, sinó la que el representa com a president, director o el que tingui poders per poder presentar aquesta sol·licitud. A nivell més tecnològic també, comproveu que el vostre ordinador compleix amb tots els requisits tècnics, vale, de la seva electrònica i veieu perquè el nom dels arxius no sigui molt llarg, perquè això dona errades i que tampoc tingui caràcters especials. Després no es poden obrir o no es poden llegir. Molt important també, ompliu correctament les dades de contacte per si us hem de contactar, doncs, que ho puguem fer. Aquí hem tornat a posar una altra vegada el telèfon per si teniu algun problema tecnològic a nivell del tràmit de presentació per la seu electrònica. Aquí, darrere aquest telèfon, no estem nosaltres, estan els nostres companys i companyes d'informàtica, que són els que us ajudaran en el cas que hi hagi un problema. Si ens contacteu a nosaltres, no podem donar resposta a aquestes incidències que tingueu. Ens podem solidaritzar amb vosaltres, empatitzar, però no les podrem resoldre. Per tant, molt important, adreceu-vos amb aquest telèfon. Bueno, simplement ja com a última idea, el que hem fet avui és una presentació dels aspectes més rellevants per anar una mica ja compartint amb vosaltres què és el que trobareu en breu quan es publiqui la convocatòria. Volíem fer-ho amb temps, sabem que l'estiu doncs, és mala època, però això també ens permetrà poder resoldre la convocatòria i fer els primers pagaments, bueno, els pagaments del 80% durant el primer trimestre del 2023. O sigui, aquesta és la nostra voluntat, el nostre calendari, que el primer trimestre del 2023 estigui resolta i ja ordenats els pagaments avançats. Vale? És per això que el calendari doncs, ens obliga a començar el juliol i els preparatius i obrir el termini de sol·licitud al setembre. Un moment, podem anar un moment a l'anterior i llavors el que volia dir és que aquesta presentació doncs, no és exhaustiva, simplement, com deia, dels elements més rellevants i, sobretot, llegiu-vos bé les bases, perquè aquesta presentació no té valor jurídic, simplement és això, és una presentació, però el que mana, el que és important i el que heu de revisar i tenir molt clar són les bases de la convocatòria, quan estiguin publicades, que esperem que sigui en breu. Vale? Ara sí, gràcies. On podreu trobar aquesta convocatòria? Ho hem comentat abans, ho repetim ara. Un cop que es publiqui en el BOP, a banda de que estarà en el BOP, també la podeu trobar en el nostre web. Ens farem ressò a través de les xarxes socials. Tenim perfil de LinkedIn i Twitter. Aquí teniu tant la nostra adreça com el hashtag que fem servir. També farem tramesa per correu electrònic, és a dir, us ho comunicarem a totes les entitats, a totes les persones que esteu inscrites avui i també a la nostra base de dades. Farem una tramesa per correu electrònic
I bueno, també us convidem, no? Aprofitem la falca publicitària per convidar-vos a subscriure-us en el nostre butlletí de notícies que publiquem mensualment de la Direcció de Relacions Internacionals, on trobareu informació d'interès sobre cooperació i també sobre altres temes en l'àmbit internacional. Per subscriure-us podeu entrar a la nostra pàgina web i allà mateix a butlletí i a l'opció de subscriure-us. Per qualsevol pregunta que tingueu de la convocatòria, us podeu adreçar directament amb aquest correu electrònic que trobareu aquí. Si us plau, totes les consultes feu-les arribar per correu electrònic. Nosaltres contestarem tant el mes de juliol, el que queda de mes de juliol, com el mes d'agost. Ens hem organitzat les companyes i pràcticament tots els dies del mes d'agost hi haurà algú a l'oficina, diguem, no a l'oficina físicament, però sí treballant per donar resposta a les consultes que tingueu. Sobre les consultes, també dir-vos que respondrem consultes que té que veure amb les bases i amb tot el tema de la tramitació i del tema més de gestió administrativa. El que no entrarem a debatre ni a assessorar-vos és sobre el tema del contingut dels projectes. ¿Vale? És a dir, no ens feu preguntes sobre els continguts perquè no les podrem contestar. És un procés de concurrència competitiva i la línia entre l'assessorament i la consulta és molt difusa, no? I llavors per evitar que hi hagi un tema d'evitar aquesta concurrència, doncs preferim no contestar aquestes preguntes, però sí qualsevol que tingui a veure amb la gestió de la convocatòria i amb dubtes que tingueu que tinguin a veure amb el que és pròpiament les bases de la convocatòria. Vale? I doncs arribat a aquest punt d'aquesta presentació bastant express que hem fet, doncs obrim el torn de preguntes, que veig ja que hi ha bastantes preguntes, no? I si de cas traiem, Kate, la presentació i ens llegim una mica en veu alta doncs, les preguntes que tenim per intentar donar resposta, que esperem que sí, que les fem, que les puguem respondre totes. Val, doncs mireu, per començar hi ha diferents preguntes sobre si compartirem el PowerPoint de la presentació d'avui. Vale. Bueno, aquesta la responc jo, que toca la part de comunicació. Sí, efectivament, penjarem la presentació en el que és l'adreça de l'Oficina de Cooperació del Moment del web i penjarem tant la presentació com la gravació d'aquesta sessió. Si no hem tingut problemes tècnics, esperem que no, l'estem gravant i esperem que s'està gravant al núvol i que no hi hagi cap tipus d'incidència, també penjarem aquesta presentació. És a dir, que si algú de vosaltres no l'ha pogut seguir en la seva totalitat o algun dels vostres companys a l'entitat no l'ha pogut seguir, després la podreu consultar tant la presentació com la presentació, vull dir el PowerPoint, com aquesta presentació gravada. Ah, no et sentim, Cristina, que estàs amb... Perdoneu. Després també tenim una altra pregunta sobre si l'avaluació és obligatòria a partir d'algun import. L'avaluació del projecte. No, l'avaluació no és obligatòria. No, els nostres imports són fins a 90.000 euros i amb aquests imports hem valorat que no és obligatori fer una avaluació. Però si la feu, és una despesa elegible, en tot cas. Després també una altra pregunta que diu que no entén la qüestió dels 20 mesos. No sé ben bé... Sí, això ho contesto jo. Vale. Bàsicament, el que hem dit és que hi ha un període d'execució global per tots els projectes, o sigui, que tots els projectes s'han d'executar entre l'1 de gener del 23 i el 31 de desembre del 24, que són 24 mesos. Però, clar, en la pràctica, no tots els projectes començaran el dia 1 ni acabaran el dia 31. No? Llavors, el que hem dit és que dins d'aquest període de 24, com a mínim, demanem que el projecte duri 20 mesos. Aquest és el tema. Espero haver contestat. Molt bé. Després, una altra pregunta que diu que es demana memòria de l'activitat del darrer any de l'entitat, però per altra banda diem que no cal antiguitat de l'entitat.
Diu que en el seu cas estan pensant de crear una associació per aquest projecte. Llavors no tindran una memòria d'activitats del darrer any. L'entitat no està, bueno, entenc que llavors que l'entitat no està creada, no, i per tant no cumple, no poden presentar la memòria de l'any 2020. Bueno, pues si no tenen antiguitat, no podran presentar la memòria. Després una altra pregunta, diu, es pot presentar un projecte que contempli recerca i formació integrats? Sí. O sigui, el que dèiem és que quan parlem de les dimensions, ha de ser una d'aquestes dimensions com a mínim, però es poden combinar qualsevol de les dimensions del projecte. Pot haver sensibilització i formació, formació i incidència, vull dir que cap problema. Es poden integrar les quatre si dintre de la coherència del projecte és pertinent. Vale? Després, una pregunta sobre quan es publicaran les bases de la convocatòria. Bueno, nosaltres el que hem fet aquest matí és aprovar-les. Això s'envia en el BOP i el BOP és qui fa la gestió de la publicació. Llavors, la data en concret no la sabem perquè no depèn de nosaltres. Normalment és bastant ràpid perquè tot són documents electrònics i, per tant, bueno, és una tramesa molt automatitzada, però el dia exacte que es publicaran no us ho podem dir perquè no depèn de nosaltres, depèn del BOP. Però normalment és bastant ràpid, és bastant ràpid. Després, una altra pregunta que diu, en relació al criteri que si s'imputa el 100% de la nòmina s'haurà de motivar la dedicació total de l'empleat al projecte, pregunta com s'hauria de fer a nivell formal aquesta motivació. Això s'ha de fer a la part de justificació. Eh? O sigui, ara el que estem és prevenint a les entitats, no? Que en el cas de que dediqueu algú només amb aquest projecte, o sigui, quan esteu imputant una despesa al 100% de la nòmina d'un mes d'un empleat o una empleada, vol dir que aquesta persona només s'ha dedicat a aquest projecte durant aquell mes. Vale? Per tant, nosaltres en aquesta fase de sol·licitud no us demanem que ho expliqueu, no? Què farà, sinó que ho haureu d'explicar a la justificació. O sigui, el que estem avançant és una de les peticions que us farem a la justificació. És a dir, que el que us estem avisant és que ara mateix que heu de formular el projecte i que heu de definir un pressupost, penseu que si dediqueu, no? Que si esteu pensant en els números que feu en destinar una nòmina sencera d'un mes, després haureu d'explicar què ha fet aquesta persona. Això és una mica la idea, no? amb la presentació que hem fet avui. Després, hi ha diverses persones que pregunten si el fet de presentar el projecte en agrupació dona més punts. No tenim una puntuació específica que sigui per anar en agrupació 3 punts. No. Altres convocatòries, altres administracions, sí. Nosaltres, no. Després, sobre viatges i dietes. A més de transport públic, s'admetran despeses de taxi? I bueno, comenta que fora de l'àrea metropolitana el transport públic és molt deficient. Sí, tant de l'ús del cotxe com del taxi es poden subvencionar, però el cas del taxi és l'únic mitjà de transport que s'ha de justificar específicament. O sigui, has d'explicar per què en aquest cas era necessari fer servir el taxi i no un altre mitjà. En el cas del cotxe no cal justificar-ho, però amb el taxi sí. El taxi sí, i insisteixo en el que diu la Kate, s'ha de motivar perquè entenem que és una excepcionalitat, és a dir, no sé, segurament és deficient, però tenim mitjans de transport per desplaçar-nos i l'ús del taxi ha d'estar molt justificat. Vale? És un cost elevat i ha d'estar justificat el perquè. És excepcional i s'ha de justificar. Després, també hi ha diverses preguntes sobre quan estaran disponibles els formularis, si estaran disponibles abans de l'1 de setembre. Els formularis estan disponibles en el mateix moment en què es publiqui la convocatòria, és a dir, quan es publiqui la convocatòria en el BOP, nosaltres el que farem serà penjar aquesta informació a la nostra pàgina web i penjarem tant el que són les bases, bueno, penjarem l'enllaç al BOP, on estaran les bases, i penjarem també el que són els formularis. Vale? Els formularis. El tràmit no estarà obert, el tràmit per presentar aquests formularis no estarà obert fins al dia 1 de setembre. Però els formularis sí que estaran disponibles des del moment en què es publiqui la convocatòria. I estaran a la nostra web.
Després una pregunta sobre el cofinançament. Diu si el 20% de cofinançament es pot aportar valoritzant o cal aportació dinerària. Sí, es pot valoritzar. Perdó, Kate. Bueno, sí, que sí que pot comptar pel cofinançament el treball voluntari. Veureu a les bases que sí que demanem una certa documentació, però sí, el treball voluntari pot comptar pel cofinançament. Només el treball voluntari, això és important. No es pot amortitzar o comptar altra tipologia de despesa com a cofinançament. Equipaments, etc., no? o oficines, no, això no es pot valoritzar, només acceptem com a valorització el treball voluntari. A la part de cofinançament, molt important, només a la part de cofinançament. Molt bé. Després, si podem tornar a dir quan haurien de començar i acabar els projectes? Sí, poden començar des de l'1 de gener del 2023 i acabar com a tard el 31 de desembre de 2024. Aquestes són les dates límit, diguem-ne, però poden començar una mica després i acabar una mica abans, sempre que durin com a mínim 20 mesos en total. Després, una altra pregunta. Diu, si encara ens trobéssim implementant un projecte de l'any passat, en aquesta convocatòria podríem presentar un projecte en agrupació? Sí, no hi ha... per això no hi ha incompatibilitat. Només hi ha incompatibilitat dintre d'aquesta mateixa convocatòria. Però si teniu altres projectes aprovats amb nosaltres, no hi ha incompatibilitats. I després una altra pregunta també d'incompatibilitats. Diu, si rebem altres ajudes d'altres departaments de la Diputació, en el seu cas benestar, podem sol·licitar aquesta per un altre projecte diferent? És a dir, rebre altres finançaments de la Diputació per d'altres projectes és compatible amb sol·licitar per aquesta convocatòria? El tema aquí, jo entenc que sí, però és molt poc probable que tingui aquesta dimensió global que dèiem abans. O sigui, un projecte educatiu sobre benestar o sostenibilitat o feminisme que no tingui aquesta dimensió global, no el subvencionaríem nosaltres. És correcte, Lali? Sí, segurament. Sí. Sí. I després, una altra pregunta, diu, quin és el percentatge de sous màxim permès en el total del pressupost? No hi ha límit, o sigui, no hi ha límit de despeses de recursos humans, o sigui, poden... però sí és això, que si una nòmina s'imputa al 100%, cal justificar, o caldrà justificar després que aquesta persona només s'ha dedicat a aquest projecte. I l'última pregunta diu, què voleu dir quan dieu que s'ha de garantir el 20% de cofinançament? Si demanem altres subvencions durant el 2023, no estaran garantides quan presentem el projecte. Bueno, la garantir no vol dir que ha d'estar aprovada, sinó que és com un compromís, no? És a dir, vosaltres heu de buscar o ara o en el futur que aquest cofinançament hi sigui. Llavors, quan diem garantir, és com que assumiu el compromís de que aquest projecte hi haurà un cofinançament. Vale? Això és el que volem dir. Hi ha altres convocatòries ara que estan en marxa, ja es va presentar la convocatòria de l'Agència Catalana, hi ha altres finançadors, llavors vosaltres d'alguna manera heu de garantir, no?, que al final del projecte, el que volem dir és que al final del projecte, com a mínim, haureu cofinançat el 20%, vosaltres o amb recursos externs. Vale? Això és el que volem dir amb garantir. En aquesta fase de la sol·licitud, doncs, si no teniu els recursos, nosaltres no entrarem a saber si ja teniu o no aquest 20%. El que volem és que garantiu que al final del projecte, com a mínim, haureu finançat el 20%. Haureu cofinançat el 20%. Això és el que volem dir. No tant la paraula garantir no es refereix tant a l'actualitat, sinó com a un futur. Garantir, no?, que al final això serà així. Això és el que volem dir. Mira, hi ha dues
preguntes més que s'han afegit ara. Una altra que diu, nosaltres treballarem amb universitats i escoles. Els mesos de vacances dels alumnes compten en els 20 mesos de durada mínima? Bueno, el tema és que la durada mínima s'aplica a qui impulsa el projecte, no a qui el destinatari, no? O sigui, encara que els alumnes no estiguin a l'aula, segurament l'entitat que porta el projecte podrà estar fent altres activitats o tasques dins el marc del projecte. O sigui, no, quan parlem de durada no parlem necessàriament del moment de la formació o etcètera. Hi ha altres activitats que es poden estar realitzant de preparació, de coordinació, etcètera. Molt bé. Després, una altra pregunta que diu, quan preveieu que surtin les resolucions aproximadament? Bueno, el que dèiem és que nosaltres, la nostra voluntat és que les activitats poden començar a partir de l'1 de gener i, per tant, nosaltres el que volem és que durant el primer trimestre del 2023 estigui resolta la convocatòria i els pagaments avançats ja realitzats. És a dir, primer trimestre del 2023 perquè ja tingueu, no?, tant el coneixement de que s'ha estat aprovada la sol·licitud com, a més, els diners, si us calen, per començar. Molt bé. Després hi ha una altra pregunta. Diu, seria possible fer modificacions al llarg del projecte? Quan es consideraria substancial i com seria el procediment? Això crec que acaba la meva part, no?, de seguiment, Kate. Sí, és possible fer modificacions i el que diran les bases és el mateix que ja deien el 2021. Parla de modificacions substancials quan és... impacta en un 15%, el canvi és a nivell econòmic, superior al 15% a nivell econòmic del cost total del projecte. No, perdó, de l'aportació de Diputació de Barcelona, m'he equivocat. Vale? Quan sigui superior als canvis que esteu proposant a nivell econòmic del 15%, es considera un canvi substancial. Doncs ja està, si no hi ha ningú que s'animi ara mateix, ja hem contestat totes les preguntes. Vale, insistia en que si teniu més dubtes, clar, ara no teniu davant les bases i potser quan les llegiu doncs us acudeixen altres dubtes. Podeu contactar-nos a través del correu de l'Oficina de Cooperació del Desenvolupament i la presentació la trobareu tant en aquest PowerPoint com la gravació en la nostra pàgina web. Vale. Llavors, jo sense més li dono la paraula, retorno la paraula a la Marga Barceló, cap de l'Oficina de Cooperació del Desenvolupament, perquè faci la cloenda de la sessió. Moltes gràcies, Lali. Bueno, la cloenda queda poc que afegir. Hem intentat ser molt operatives. Es tractava de donar-vos una panoràmica dels trets més significatius de la convocatòria i ho hem repetit moltes vegades, però em permeto tornar-ho a repetir, no ho substitueix les bases les heu de mirar amb calma i per això estarem durant tot l'estiu a l'altra banda pendents de poder aclarir els dubtes que puguin sorgir. Dir-vos que agrair-vos molt l'interès i desitjar que aquesta convocatòria també sigui un èxit i que pugui donar suport als vostres projectes i iniciatives. Crec que no hi ha més a afegir, hem estat una hora i quart i és una hora ja prudencial a la tarda, així que moltíssimes gràcies i fins molt aviat.